M'agrada molt esta versió. Somebody better put you back into your place. We will rock you. We will rock you. Si t'ha agradat el vídeo que acabes de veure, subscriu-te al canal de YouTube de Family Duo. I si no t'ha agradat el vídeo, subscriu-te igualment perquè val la pena.